Fixeu-vos que els personatges rodons no són previsibles. De la mateixa manera que, de vegades, nosaltres mateixos no sabem per què actuem com actuem, un personatge rodó també pot dubtar dels seus propis motius per fer les seves accions. De tota manera, com a autors, el nostre coneixement dels personatges rodons ha de ser profund i hem d'entendre més els seus actes i sentiments i pensaments que ells mateixos. Seren els crits de ràbia de tots els homes. I en el riure dels nens que passen gana i tenen el sopar a punt. I quan la gent es mengi el que ha fet créixer i visqui a les cases que ha construït, jo també hi seré. No ho entenc, Tom. Jo tampoc, mare, només. Són coses que he estat pensant.